independientemente de que hoy veamos un punto donde va a pasar el gasoducto, lo que habéis de tener claro es que el camino que habéis hecho es el dominio del río Ter. Ens trobem a les Deveses de Salt i al punt concret per on passarà el gasoducte Midcat. Així, viene així. Viene així i va per allà a cruzar el río. Doncs nosaltres el que estem fent és sobretot difusió, perquè tenim molt poca informació del projecte, estem informant a la ciutadania del que està passant, ens ha costat molt localitzar aquest punt concret amb el mapa exacte on ens trobem, i això, doncs, informar la gent quin és l'impacte del gasoducte, en quins són els municipis afectats, i explicar, doncs, tot el que Enagás no està explicant. No se ve de aquí. El trabajo que hubo en su momento de plantar estos árboles, y ahora los van a arrancar para pasar el gas, y el gas no... lo malo de las cosas modernas, de las comunicaciones modernas, es que nunca, nunca forman parte del territorio. Yo explico, si imaginamos 500 años atrás una carretera, una línea de transporte, había muchos caminos y mucha relación o interrelación con los vecinos. Si pasara una línea de gas, yo pudiera poner un grifo y tener gas en mi casa, aunque tuviera que pagarlo, porque claro, todos los servicios valen dinero, nadie te regala nada. Pero no, el gas pasará, pero yo no puedo poner el gas en casa. La autopista pasa, pero no puedo entrar, tengo que ir a dar una vuelta, un punto. Las cosas modernas nunca están pensadas para comunicar el territorio, para dar servicio al territorio. Lo invaden, lo atropellan, pero no le dan servicio. Bé, el gasoducte, el projecte va començar l'any 2010, per tant ja portem 8 anys amb el projecte inicial. Només coneixem aquest projecte inicial fins a Figueres, desconeixem quines modificacions s'hauran incorporat i quines no en el projecte final, i des de Figueres fins a la frontera desconeixem exacte per on passarà. Evidentment hi haurà moltes expropiacions que s'hauran de fer, sobretot en gent que viu del territori, gent que es dedica a la pagesia, al turisme rural. Per tant, hi haurà afectació directa sobre aquestes famílies. Per què ens tanquem? Exigim la derogació de la llei d'estrangeria, una llei que crua la vida de les persones immigrades, obligant-les a passar 3 anys en la clandestinitat. Per a la tramitació i renovació dels papers exigeixen un contracte de 40 hores setmanals i d'un any, però la precarietat és una barrera gegant. És per això que les persones immigrades porten més de 2 anys lluitant pels papers sense contracte. Exigim una acollida real amb tots els drets, perquè les persones sol·licitants d'asil i refugiades pateixen un pla que no és d'acollida, sinó de maltracte. El racisme institucional es fa palès quan no s'otorguen les cites prèvies per qualsevol dels tràmits d'estrangeria, fet que dificulta qualsevol gestió i pot tenir conseqüències molt dures. Exigim la nacionalitat sense examen, ja que després de complir els 10 anys de residència per accedir a la nacionalitat, se'ns imposen uns exàmens impossibles d'aprovar. Quan arriben els migrants a l'estat espanyol, només es busca mà d'obra barata i braços per treballar. Tant és així que cap administració procura alfabetització i estudis per a les persones immigrades els dissabtes i els diumenges. Segons dades oficials, el 2016 es van presentar un total de 112.183 sol·licituds i l'any passat 70.000. De totes aquestes demandes, cap ha rebut resposta. Empadronament sense restriccions i garantit. L'empadronament és fonamental per tots els tràmits, com a renovació dels permisos de residència o l'atenció sanitària. Malgrat que totes les persones tenen dret a ser empadronades, les administracions no informen d'aquest dret i es neguen a empadronar a les persones migrants. Volem recordar que el Real Decret Llei 16/2012, elaborat pel govern del PP, va modificar el nostre sistema públic sanitari, el qual va passar de ser un sistema de salut universal a un sistema que deixa fora de cobertura a les persones en situació administrativa irregular. Els tràmits per a reocupació familiar dels ajuntaments exigeixen unes condicions de superfície i habitabilitat dels habitatges que posen en perill el dret de les mares i pares per a reocupar els seus fills. Les mares migrants,
com tant les mares pobres viuen amb la por que la DGAIA acabi emportant-se els fills per tutelar-los. Exigim mesures específiques per la prevenció i intervenció racista en la violència masclista cap a les dones migrants i refugiades, amb una perspectiva antiracista. Les dones migrants en volem lliures i vives. Denunciem un sistema patriarcal, racista i capitalista que ens maltracta, agredeix, paralitza, assassina de formes diverses. Les violències que afrontem no es limiten a l'àmbit afectiu, estan travessades pel racisme institucional i social que vivim quotidianament. Exigim el tancament dels CIEs, l'anomenada lluita contra l'immigració il·legal, un dels temes més recurrents a la Unió Europea, té la construcció dels centres de retenció i internament dels immigrants un dels principals eixos, de forma que per la Unió Europea la gestió dels fluxos migratoris passa per la generalització de la reclusió i allunyament dels migrants del seu territori. La reclusió dels migrants està a prop de devenir-se un sistema, un element bàsic d'harmonització europea de les migracions. Denunciem la vulneració de drets que es produeixen en la frontera, la deshumanització amb la qual es tracta les persones immigrants. Les fronteres ja no són una línia que divideix els territoris, sinó una zona de control on es violen sistemàticament els drets de les persones amb total impunitat. Són espais de no drets que s'han convertit en un gran negoci per a les indústries de la guerra a través de les tanques, les tecnologies de vigilància, les armes, on i les migrants són arrencades de la seva condició de persones i convertides en mercaderia. Per això, perquè hem comprovat que només la mobilització social canvia aquesta injustícia, perquè recordem les tancades de les esglésies en les que ens van guanyar el 2001 i el 2005, ens hem tornat a tancar. Volem mostrar a tota la societat la nostra situació, dir-li clarament que si no lluitem juntes, totes i tots serem explotades i discriminades. Reclamem la solidaritat perquè allà som residents de la nostra força i a totes les possedides, les que no tenim més riquesa que la nostra força de treball. La nostra lluita és la de tots i la de totes. Fonamentalment, que és una ciutat que està cada vegada més abocada al turisme i no a les persones que habitem en la ciutat, per tant, això té una sèrie de conseqüències, que vol dir augment del preu de lloguer, que vol dir expulsió de les veïnes de les seues cases, que vol dir pèrdua del teixit social dels nostres barris, que vol dir especulació urbanística, que ho estem veient, no? Molta gent ara està marxant a altres barris, com Orriols, per exemple, quan la població autòctona o veïns i veïnes d'Orriols estan marxant a altres barris com Torrefiel o inclús fora de la ciutat. I el procés d'expulsió que s'està donant ho estem vivint ara mateix a Benimaclet. Emocionalment la gent està fatal. Vull dir, la gent quan ha de deixar-se a casa està fatal. De fet, n'hi ha gent que no ha sigut capaç de fer igual una denúncia pública perquè no se sent capaç d'exposar les seues emocions fins al punt que això implica. No? És un tema molt dur perquè al final és deixar-te a casa, normalment és deixar-te a casa i el barri en el que estàs, tens la teua xarxa, tens la teua quotidianitat. Per aquí, 700.000, va, que és una ganga això, 700.000. 700.000 a la una, a les dues, 700.000 a les tres, per aquesta senyora d'aquí que ens està preparant de fer-ho. Molt bé! Nosaltres som de Sant Joan d'Espí i vivim a un edifici amb... són gairebé 150 famílies. El va comprar un fons inversor i ara, quan complia el lloguer aquest any, ens volíem pujar entre un 40 i un 100%. I ens hem plantat i hem lluitat i ara gairebé ja ho tenim
hem pactat una pujada d'un 20% en 3 anys. No, porque nosotros lo que queremos es pagar un alquiler, pero que sea digno y de acuerdo a lo que uno pueda pagar. Obreros, empleados que somos. En una situació de bombolla on bàsicament continuem patint la pujada dels preus, fins i tot s'ha agreujat en algun sentit. L'habitatge públic de lloguer, el parc s'hauria d'ampliar moltíssim, estem en un 1,5 a la ciutat de Barcelona, quan segons la llei d'habitatge, sense anar més lluny, d'aquí 10 anys hauríem de tenir un 15%. Jo sóc jubilat i vinc de lloguer, i estic en un barri on hi ha un procés de gentrificació i d'assetjament per part de les immobiliàries. Per casa meva passen cada setmana gent dient a veure si vull vendre, que jo no sóc el propietari. Ara mateix en la llei d'arrendaments, clar, els contractes són de 3 anys, el que impossibilita que un pugui tenir un pla de vida, perquè en 3 anys et pugen el lloguer el doble igual, i clar, si has de marxar del barri, no pots planificar-te la vida i bueno, és un problema molt greu perquè moltes vegades has de sortir ja no del barri sinó de la ciutat. En la Norpatagonia argentina, desde el 2011 empezaron a perforar y fracturar pozos de hidrofractura, es una vieja región petrolera, y a partir de que fracturaron una comunidad indígena, la comunidad Ñilaicó, una comunidad cuyo nombre significa sin agua, una técnica que necesita muchos millones de litros de agua, 30 millones de litros de agua gastaron ahí, empezó a avanzar paulatinamente. En 2012 se expropia una empresa importante para el país, YPF, la principal petrolera del país, que había sido privatizada en los 90 y que sobre finales de los 90 pasó a ser de Repsol, y con la empresa estatizada se avanza fuertemente sobre los reservorios de hidrocarburos no convencionales, de crudo y de gas. Y bueno, hoy hay alrededor de 1.500 pozos en la zona de fracking. Ajá. ¿Se han empezado a ver impactos sobre las napas freáticas? Es difícil diferenciarlos, ¿no? O sea, la explotación en la región está hace 100 años, entonces saber qué es de fracking y qué es de la explotación convencional es difícil diferenciarlo. Pero los niveles de intervención que necesita el fracking hacen que haya cosas claramente identificables que cambian. Por ejemplo, toda la necesidad del tratamiento de basura. Los hidrocarburos convencionales no generan tanta basura, y entonces han empezado a haber una serie de conflictos con las plantas de tratamiento, basureros, petroleros, les decimos nosotros, donde pocas empresas acopian los residuos en grandes montañas de barro empetrolado y grandes lagunas, mientras lo van tratando paulatinamente, y los vecinos, asentados muy cerca de allí, a 500, 600 metros, sienten los impactos en el aire, sobre todo puntualmente en el aire en términos de respiración o de afecciones a la piel. Eso sería lo que uno puede vincular claramente con el fracking. Y con el tema de la zona agrícola, ¿es este el fracking como ha ingresado en la zona agrícola también, ¿no? Claro, en la zona de Neuquén es un valle de dos ríos muy importantes que confluyen en un tercero, el río Limay y el río Neuquén, que confluyen en el río Negro, y alrededor de esos ríos se han conformado históricamente valles productivos de frutas, sobre todo frutas, manzanas y peras, aunque hay otro tipo de producción. Esa zona había estado resguardada, la explotación convencional, que se daba más alejado, en zonas más de meseta. Hoy con la explotación de no convencionales se está avanzando sobre parcelas que hasta hace 2-3 años eran productivas, dificultando también la producción de las parcelas aledañas, ¿no? Todo el movimiento de suelo, todos los ruidos, todas las luces, dificultan que los productores vecinos donde se instalan los pozos sigan produciendo. Más allá de lo que se genera con el desmonte y toda esa agua y lo que produce el propio fracking. ¿Dónde se puede informar más de vuestras investigaciones? Nosotros tenemos una página web que se llama opsur.org.ar, opsur.org.ar. Ahí publicamos muchas cosas, hay mucha gente publicando cosas. Ahí tenemos gran parte de los trabajos, ya sea audiovisuales o escritos o radiales también, donde estamos intentando relatar lo que pasa en la región. Bueno, muchas gracias. A vos. Thank you.
All the tables are free. We are celebrating today the 15 years happy birthday of our free television without any announcement of any bands, any Chase Manhattan and Broken Roots bands. Okay, celebration. Imperdible, ¿verdad, María? Imperdible. Vengo de la ciudad de las Tengo aquí un poco, pero va a faltar para la ropa. La semana que viene, ¿no? María, ¿cómo estás? Estamos diciendo no a la ley de extranjería también porque consideramos que es una ley absolutamente excluyente de los derechos de las personas y que está vulnerando los derechos humanos que están por encima de otras leyes. Presidente versus presidente. Shit, so I'm trees. Oh, no. I